Dicias Raimondo e benvenuti per la nouvelle édition des Car et Car en direct d'Estivoc en compagnie de Guillaume Lopez. Adicias Guillaume. Adicias. Bon, Guillaume Lopez avait pas gaire besoin de vous présenter. Bon, le duo Broto Lopez et tous les autres projets qui viennent alentour de la compagnie qui porte le vostre nom. Mais ici, ce qui nous intéresse, c'est la formation qu'avait créée avec les orgues de Barbach d'un costat et le duo Broto Lopez de l'autre, et qui s'est produit sous le nom de l'engastre de l'édition 2016 d'Estivoc. Deux formations, donc qui n'ont pas forcément même menées à se rencontrer, en carrément à travailler à masse. De qu'est-ce que vous approchez, final? C'est une histoire humaine, comme des costumes imprimés, c'est-à-dire que je connais ici Sam, le frère Ainat de la fratrie Bruguière d'un pays de ans, mais et fa des ans que nous faisions écouter la notre musique réciproque au final. Et m'ont convié d'un pays quelques années à participer sur le disque des Ogres de Barbach, à faire quelques concerts en Belgique, sur des scènes comme le Trianon à Paris, de Caujo Comaco. Et quand avons décidé de sortir le nouvel disque del Broto Lopez à Questannado, al mes de février, avem convidat los Ogres de Barbach per fer una cançó sul nostre album, una represa de cançó dels Ogres que avem revirat en occità, en espanyol i que avem adubat ensemble, que se són ancora adubat. I dins l'estudio, al mes d'agost passat, ens hem dit que tot marxa pla, caldria beleu muntar un concert a massa, i donc es fa aquí naturalment amb una enveja comuna de realitzar aquell projecte de mesclar a l'encop el repertori i el nostre, i donc les causes se sont faites d'un viatge pla gradiu. Se sont faites naturellement, mais pas même quelqu'un un punt de partance qui vous approche. L'una cosa que nous approche és d'eclusionar la musique au final, és de pas demorar cada un de tot que sabem faire, la presa de risc, el challenge, tot això. Donc els Ogres són pla coneguts en el domeni de la cançó francesa, el festival de rock i tot això. Nosaltres amb el Broto Lopez mai de la música tradicional i els balls folks. Et donc aquí els Ogres són de musicaires pla curiós, depuis 20 anys que fan de musique, han pla col·laborat amb força món de stili diferents, i nosaltres havíem enveja aquí de mesclar la nostra música amb qui com que apareix a veure, fin final les causes se són faites i estem pla contents. Apareix a veure, pas més el costat popular que vos podeu hi ha un biais aquí de faire una música que, si dire, la nostra enveja, a més dir, de partejar la nostra música amb el mai de món possible per fer d'un costat de fer conèixer aquella música al món que la coneix un pas, com és el cas dins el festival que fem aquesta annada amb les Ogres de Barbach, de festival pla gros de músics actuals. Aquí hi ha de món dins el públic que han pas jamais vist un oboe, un acordeu diatònic, o que han pas jamais ausit parlar de l'occità, per exemple. Donc són de causes per la cultura i la nostra música pla importanta, i pels Ogres aquí d'haver les cases de jugar per ells també dins el festival que han pas costum de jugar com a Estivoc, per exemple, o les nuits basaltiques que avem fait al mes que són de festival de musique tradicional. Donc los publics se mesclen, les musiques se mesclen, i l'objecte de treballar aquí jo apreni força causa dins l'objecte de pensar un grup de musique, un autre biais de treballar que el nostre que és mai artisanal, mais qui com de pla important i de pla gradiu per nosaltres. Et que pensent justement les Ogres quand évolutionné dans un domaine de la chanson française, on peut dire, enfin, donc la chanson de France, on en dirait plus là, donc des Sergi Pontoise, et la découverte de tout aquel univers traditionnel que belle connaissez pas à la base, de quel aura fait en fait? En fait, les Ogres s'intéressent à toutes les musiques del monde d'un pays força temps. Il y a 2 ans, a montat una creació amb una fanfara de Beninois, aquí per la virada dels 20 anys, i donc Mathilde aquí, una de les sorts dels Ogres, toca ja de graile, de flavuto tradicional i tot això, donc havíem ja una pitjor coneixença aquí dels instruments, i el que els interessat aquí dins la nostra col·laboració és de cosir adobar leurs cançons perquè devenguen danses tradicionals al final. Donc el nostre treball foguet de trobar la rítmica mai que se podien juntar amb el repertori, donc és el que hem fet. I d'un altre costat, ells també se són votats a cantar en occità, a s'interessar a les danses aquí. No, és un encontre aquí, quan treballes amb de curiós, hi ha des causes màgiques aquí que naixen, és pla. D'accord. Bon.
segnala pa men sen tut desbela al mondo che nos agaccion, il y a un moment où le spectacle, donc la création bassocule del costat de las musiques mai urbanos, mai electronicos, a me une reprise de NTM, voilà, de That's My People, c'est mes soubenipla, et à qui donc Cyril Broto à las platinos, c'est sa nouvelle otis, pouvez dire? Oh, mais fa 3 ans aqui que Cyril s'intéresse à la platine, al scratch, et donc aqui l'escasenzo per el de montar sur une empune en fagenaco. Donc aqui, como dizia tout tard, siamo a prendere un po' de rischi a cambiare nostri costumi, donc Cyril fa des violons sur aquel spectacle, fa des scratch, nous trobam sur une trosse aqui tutti dus a fare la battario, sur une canzone dels ogres, donc sono des causes aqui per nous autres que nous sortissons d'aquí de ce qu'avons costume de faire. C'est strano. D'accord. Bon, normalement, la face, ça reste un an, al mes d'octobre. A fa mal da dire, ma bon esatal. Il y a une possibilité per que continue, ou alors que les autres formations collaboreront à masse de façon mai ponctuelle ou... Le projet era aquel de virar l'estiu 2016 de faire des dates à la début ce que voulions faire et fin final il y en a 2008 ou 2009 de juin al 1er d'octobre aquí acabarem a Aix-en-Provence le 1er d'octobre et abbiamo enregistrat tutti los concerts multipiste aquí si dient ne faríem beleu qui com et il y a l'idée éventuellement aquí trecaurem tornat pres les nostres vies de treball normal a partir de novembre aquí. És ben possible que ens tornarem a trobar dins l'estiu 2018 per sortir el disc e fare una altra virada. És dir que les causes se passen pla. D'accord. Bon, aveva aquí una buona nova, ma en esperant 2018, de que és un poc que fa l'actualitat de la compagnie Guillaume Lopez, Luca Mom, com és pla conegut, donc artistes nouvelles, projectes nouvelles qui sont en route, bon, de que és un poc la vostra actualitat. Mais Luca Mom aquí és a tornar a fer son organització aquí, és a dir que Luca Mom va devenir a partir del mes de novembre l'associació que va gerir més creacions personals i tot el costat agència artística aquí dedicat al bal, mai que mai, va ser transferit sur une autre associació que se son Tradetic, que serà dirigida per Camille Rebot de la Forcelle aquí, és el que se va ocupar de tot aquell costat bal i la Luca Mom serà la companyia Guillaume Lopez amb els projectes i els grups amb els artistes amb els jocs i eu d'un país d'anat, és a dir, s'hem a preparar aquí un nouvel spectacle d'Eric Frage, que començarem les residències al mes de desembre aquí per una creació a l'estiu au Centre Nacional de Fuix el mes de març 2017, una creació que se sona Rendezvous, RDV, aquí, donc Eric és en train d'acabar els textos i farem les musiques a massos a prep. L'any que ve, 2017, serà també els 15 anys de Broto Lopez, donc cal marcar el cop aquí, 15 anys de ja. Donc avem demandat a un pianista de jazz a Dubai de música que se sona Jean-Christophe Chollet, amb qui jo he treballat l'any passat amb un projecte de xinès. Donc aquest Jean-Christophe va adobar tota la música, els nostres, el best-of de Broto Lopez, si pot dir, per una harmonia de 50 musicaire, aquí, donc hi haurà l'harmonia, Broto Lopez, i Jean-Christophe al piano jazz, donc serà un altre biais de descobrir la nostra música aquí et farem la première au Festival Tradanvie a Pavie en 2017, en mars. Et siamo aquí a atrapar de dates amb aquell projecte. I aquí hi ha la meva creació passada, com recuerdos la retirada de l'exil, que segueix un camí, a Medina aquí, que és a se desenvolupar un poc aquí amb un nou fórmula, i el Bal Broto Lopez, que segueix un camí també. I aquí, de treball previst amb el Bernat Kawapé també. Bon, mancarà pas de treball per 2017 i 2018. Merci pla, Guillaume Lopez. Merci a vosaltres. Adicias. Aquí era el carrecar especial estivoc en compagnie de Guillaume Lopez, comprès dins la formation Ogre de Barbac du Broto Lopez.